en el darrer ple municipal, entre altres coses, vam aprovar definitivament la concessió per al centre per a la gent gran d'aquí de la Vall d'en Bas a una de les empreses que es va presentar. Per què ho hem fet? Què hem fet durant tots aquests mesos? El que hem fet ha estat parlar amb la Generalitat, amb la Conselleria, parlar tant amb la secretària com amb la directora general, i el que hem sabut és que la comarca en general de la Garrotxa passarà a tenir una consideració de comarca diguéssim de necessitat alta, i precisament per això això ens multiplica per molt les opcions de que hi hagi plaça pública. Això és el que ens va fer determinar definitivament de poder fer la concessió, a banda que amb l'empresa hi vam estar parlant diverses vegades per tal de redefinir una mica el projecte, de manera que al centre de dia hi hagi moltes possibilitats d'oferta, diguem-ho així. És a dir, no només que una persona estigui de 8 del matí a 8 del vespre, per exemple, sinó que si una persona gran té necessitat de dinar per no dinar sola i que se l'atengui, o té problemes a l'hora que no té un plat de dutxa que es pugui dutxar, des de coses molt menors, el fet que hi hagi moltes opcions per tothom. Paral·lelament a això, el que estem fent des d'ahir aquesta setmana, tenim dues persones a través d'una subvenció del SOC que estan fent ja una enquesta molt completa que ha estat portada també amb el Consorci d'Acció Social perquè donés el seu vistiplau. Estem fent una enquesta a les més de 600 persones majors de 65 anys que viuen a la Vall d'en Bas. De manera que en aquesta enquesta, que és molt completa, volem detectar les seves necessitats per tenir-les en compte també pel centre de dia i traslladar-ho, com també les seves potencialitats. És a dir, que a vegades pensem gent gran, ve jubilat i ja està. No, hi ha molta gent, molta, que pot aportar moltes coses. Sempre posem un exemple mateix. Imagina't una persona que ha estat mestra d'anglès durant tota la seva vida i ara en té 65, 70, 75, és igual, i segueix tenint els mateixos coneixements, segueix podent aportar coses, i aleshores que aquesta potencialitat pugui servir per donar servei a les altres persones. Per tant, a partir d'aquí, a partir d'aquesta concessió, com a màxim en 18 mesos, l'empresa que té la concessió té aquest temps per acabar el centre. Començarem amb 40 places de residència, ampliables probablement fins a 80, 40 places de residència més el centre de dia, més atenció domiciliària, que ja existeix, però que s'intentarà ampliar. I això, per tant, a partir de gener, si tot va bé, ja es veurà com hi ha remenament, és a dir, que comencen, es reinicien totes les obres per acabar-ho.